Resideu a l'entrada de l'edifici Estel, avinguda de Roma 73-91, Barcelona. En aquesta ciutat pots al carrer pixar o cagar, fornicar en un portal, llançar-te des d'aquest edifici des de dalt o a les gries del metro quan el comboi entra xiulant. Pots anar a despullar per la Diagonal i a les noies ensenyar el pardal. Tant s'hi val, tot se val, tant li fa tararí tararà. Hi, ha, ha. Però la veu aixecar no gosis enmig de la via gran, contra de ciment i vidre, inútils gegants, perquè sicaris vindran, uniformats, i et tancaran en una institució mental. Tant se val, tot s'hi val, tant li fa tararí tararà. Hi, ha, ha. Anònim, segle XXI.